Avui us porto l'estratègia perfecta per acabar per fi amb la púrria de l'extrema dreta. Però l'estratègia no és meva, l'estratègia és del Rob Jetten. I com sempre, si vols saber qui és, m'hauràs d'acompanyar durant el vídeo. El passat dimecres els neerlandesos van acudir a les urnes per segona vegada en 2 anys. I els resultats ens van ensenyar com derrotar l'extrema dreta. Les anteriors eleccions legislatives del 2023 van donar a Geert Wilders del partit d'extrema dreta PVVV com a guanyador de les eleccions. Sí, és aquell home amb la perruca blanca tan lletja. Però després d'un govern de coalició i que es demostrés que el partit de Wilders no és un partit de govern i que és totalment incompetent, els neerlandesos van haver de tornar a votar. Finalment, el dia de les eleccions ens va endur una sorpresa i ben grata. I el partit Demòcrata 66, o abreviat B66, va guanyar les eleccions. Va empatar en escons amb Geert Wilders i va guanyar en vots al partit d'extrema dreta. El D66 es presenta com un partit de centre, socioliberal i progressista, a favor de mantenir l'economia de mercat social europea, d'incrementar el pressupost en educació i innovació i que també es preocupa pel medi ambient. El seu líder i probablement el proper primer ministre dels Països Baixos, Rob Jetten, ens va donar una lliçó sobre com combatre l'extrema dreta i és que va fer una campanya brutal. I de fet va passar dels 9 als 26 escons en una remuntada insòlita. I és que la seva campanya no només va ser bona pels mitjans de comunicació tradicionals, sinó també va saber explotar les xarxes socials. I al final va acabar traient tant votants de la coalició ecologista i socialdemòcrata com liberals del BBVD i tots els votants que va perdre el nou contracte social. Durant la campanya es va comprometre a construir infinitat de barris per resoldre la crisi de l'habitatge, a l'igual que també es va mostrar molt hàbil en combinar el nacionalisme neerlandès amb un europeisme orgullós i preparat per defensar Europa davant les amenaces externes. Ara bé, les negociacions per formar un nou govern es preveuen bastant difícils. És que un govern entre el D66, el BBVD, els democristians de la CDA i els ecologistes i socialdemòcrates GL-PVDA és la coalició preferida no només de Rob Jetten, sinó també dels ciutadans neerlandesos. Però el BBVD ha basat pràcticament tota la seva campanya en negar una coalició de govern amb els GL-PPDA. Així que està una mica complicat. El que els analistes ara veuen possible és una coalició entre la CDA, el BBVD i el D66 que sigui un govern en minoria i que vagi canviant de suports depenent de la llei que vulguin aprovar. De totes maneres, els resultats d'aquestes eleccions ens deixen una lliçó claríssima. Ens deixen la fórmula perfecta per acabar amb l'extrema dreta. Un nacionalisme orgullós, un europeisme preparat per defensar el país i unes polítiques de centre pragmàtiques i reals allunyades dels populismes tant d'esquerra com de dretes. Només així podrem salvar Europa de l'extrema dreta que vol vendre el continent a Rússia o als Estats Units.